A continuació, 180 segons. El programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda, de nou amb el programa 180 segons. El millor programa de les ràdios, en aquest cas, en el que es debat, i sobretot es debat sense interrupcions, i entre dos amics, entre l'Òscar i jo mateix. Molt bona tarda, Robert. Què tal? Avui tenim dos temes supercandents. Tenim, primer que tot, el tema de les empreses municipals i la cessió dels gerents que han hagut durant el decurs d'aquests nou mesos. I podem començar, si et sembla, per el tema dels centres cívics com a dinamitzadors de la nostra ciutat. Bé, centres cívics. Els centres cívics són una eina molt important, no? Vull dir, els dos primers es van, en aquest cas, inaugurar fa ja quasi 30 anys, en l'època del Recasens, i la veritat és que han sigut uns grans dinamitzadors, no només de la ciutat, sinó dels seus barris. La veritat és que aglutinen gent de totes les edats, aglutinen gent de totes les especialitzacions i, sobretot, ho fan d'una forma normal, transversal, independentment de la seva ideologia i de la seva religió. Crec que els hem de fomentar i hem de ser capaços de fer-ho. Els centres cívics com a tal tenen una gran activitat i han de ser els dinamitzadors d'aquestes activitats. Són la casa de les entitats de la ciutat i les entitats de la ciutat representen tot el col·lectiu, sigui gremial, sigui de barris o sigui quelcom simplement que volem reivindicar. Són un lloc de cohesió, un lloc de participació, un lloc de vida. I sobretot després ens formen com a persones i ens formen com a individus. Per tant, molt importants. Bé, ho són. La veritat és que són llocs, en aquest cas, de trobada, són llocs, en aquest cas, d'informació i són llocs, en aquest cas, de moltes vegades de necessitat de la gent, no? La veritat és que centres cívics, com poden ser els de Torreforta, no? En el que se li dona una importància vital a la seva biblioteca, a les seves sales de reunions, al seu teatre, en aquest cas, que fins i tot hi ha un grup de teatre, són molt importants. Però, curiosament, l'administració local, no sé si realment li donen aquesta importància. No només en el llistat polític quan se fan cada 4 anys les eleccions, i en el dia a dia la veritat és que ens oblidem per tots, no només pels actuals sinó per tothom, no? Ens oblidem d'una forma habitual i jo crec que fins i tot amb mala fe, no? La veritat és que les situacions possiblement de molts d'ells, sobretot els més antics, és completament desastrosa i en aquest cas s'ha d'invertir en cultura, s'ha d'invertir en formació i sobretot s'ha d'invertir en aquest cas amb els llocs en els que tot això es posa en marxa. Tenim una xarxa de centres cívics espectacular. Cada una de les zones de Tarragona estan representades, però necessitem que es mantingui i per això doncs, hi ha d'haver un manteniment constant d'aquest tipus d'instal·lació. Penseu, per exemple, que el centre que acabem de tancar a l'hotel d'entitats, tenim el que tenim també a la zona de la Part Alta i, per tant, necessitem el més aviat possible poder reorganitzar les entitats que han estat treballant en aquest tipus d'espais, que són, com hem dit abans, un espai de vida. Són entitats que necessiten recursos i que cal que aquests recursos d'alguna manera estiguin pal·liats per l'administració pública, no sense haver de demanar de manera fehaçent que s'hagi de demostrar el per què es destinen aquests recursos. És superimportant també el repartiment, que es reparteixin d'una manera equitativa i que la ciutat com a tal se senti pròpia a tot aquest tipus d'organitzacions que ens fan la vida molt més fàcil. És molt important donar-li màxima prioritat a llocs en els que aglutinen a gent i aglutinen idees i en el que aglutinen i són generadors, en aquest cas, d'unes activitats completament paral·leles a les del dia a dia, no? És una reclamació en veu alta el fet que aquests centres cívics no només estiguin en programes electorals, insisteixo, sinó que siguin reals. El tema de que el seu manteniment estigui deixat de la mà de Déu implica, en aquest cas, que les seves instal·lacions van a menys. És cert que durant l'anterior govern es van inaugurar 2 centres cívics nous i sí que és cert que la ciutat està molt bé vertebrada en aquest cas amb aquests centres cívics. Però també és ben cert que el seu manteniment ha sigut nulo i avui en dia doncs, n'hi ha 2 centres cívics, sobretot un, el de Torreforta, en unes necessitats molt bestials, no? I la veritat és que sí que els aprofitem per fer molts cops, en aquest cas, activitats polítiques, de presentacions i d'obligacions, però a l'hora de la realitat no som capaços de donar-los el seu context.
Jo crec que hi ha dues coses capdals a l'hora de reclamar una millora en el que és la gestió dels centres cívics. La primera, com bé deies, és el tema de manteniment, que hi hagi una partida suficient perquè aquests centres, aquests espais, tinguin les condicions necessàries per poder treballar. No? Aquesta és la primera. La segona, els horaris d'obertura. O sigui, moltes d'aquestes entitats són sense ànim de lucre i això involucra una sèrie de persones que després de la feina desenvolupen feines de manera completament voluntària que en són superimportants, no? Des de gent que s'ocupa de les persones amb més vulnerabilitat, com poden ser la gent amb casos de violència de gènere, o casos d'alcoholisme o d'altres manifestacions que patim tota la societat en general, i fins a gent doncs, que està en pro del medi ambient, en pro de la joventut, en pro de la internacionalització o inclús activitats veïnals. Per tant, importantíssim que aquesta gent tingui un espai i un lloc ampli i amb un horari perfecte. Bé, no hem de descuidar-los, hem de ser capaços de posar-los a la nostra llibreta, a la primera fulla, i hem de ser capaços de tornar-los a engegar. Hem de ser capaços de generar idees noves, hem de ser capaços de dinamitzar-los molt més, i això només que es pot fer des de l'administració, des d'una administració completament local. Entenc que en situacions com aquestes han sigut els més febles i són els que han patit molt més la crisi, però la gent que hi ha, que en aquest cas els utilitza, possiblement són la gent que més ho necessita. Des de l'inici de la crisi s'han retallat els pressupostos cap a aquest tipus d'espais un 75%. Per tant, necessitem reinvertir en els espais de centres cívics, necessitem que hi hagi un espai d'exposició permanent perquè la gent pugui gaudir d'una zona amb la qual doncs qualsevol persona es pugui desenvolupar, des de nivell personal com des de nivell de promoció del voluntariat. Bé, Òscar, doncs anem pel segon tema. En aquest cas, aquest igual més puntiagut és la política que està portant el govern municipal, sobretot amb la cessió dels gerents de les empreses municipals. No? Què hi penses? Bueno, primer que tot, tenim una sèrie d'empreses municipals que tenen una trajectòria històrica i aquestes, com sempre, han d'estar liderades i han d'estar gestionades per personal. Jo crec que, primer que tot, els recursos d'aquest tipus d'empreses han de ser transparents i clars a l'hora de poder desenvolupar les seves tasques i han de tindre professionals amb capacitat per poder gestionar aquest tipus d'empreses. Per això requerim també de persones molt, molt, molt capacitades i sobretot que si en traiem una que hi hagi també algun relleu remarcable. Bé, 5 empreses municipals, 3 canvis de gerent, en aquest cas 2 instituts paral·lels, en aquest cas 2 patronats. La veritat és que sembla tot explicant-lo així, sembla una mica de desgavell, no? La veritat és que la sensació que en tenim ara mateix les empreses municipals, el ciutadà de peu, és que no entenem res, perquè si se cessa a un gerent i no hi ha recanvi i continua funcionant l'empresa, alguna cosa més està passant, o abans no es feia bé o ara tampoc s'està. Tenim a dia d'avui un doble model, no? En el que es refereix a la gestió pública. Hi pot haver una gestió completament pública amb empreses com són les tarragonines, que estan participades 100% per l'Ajuntament, o hi pot haver un model de coorganització o cogestió amb empresa privada, amb la qual d'alguna manera doncs, hi hagi una part que es gestioni des d'una empresa fora de l'Ajuntament i una altra part que sigui doncs, més pública. Partint d'això, i nosaltres sabem que tenim l'opció A, és a dir, tenim empreses que estan completament gestionades per l'Ajuntament, necessitem que aquestes empreses siguin eficients. I perquè una empresa sigui eficient, la persona que està al capdavant ha de ser una persona que tingui capacitats suficients per tirar endavant aquest tipus d'activitats. A partir d'això, importantíssim que la gent que treballa en aquest tipus d'empreses treballi per la ciutat. Bé, indubtablement les empreses municipals són eines que es van crear en el seu moment, cadascuna amb una vertient i sobretot explicant molt bé, molt, molt bé que les empreses tenen una funcionalitat, no? Però en cap moment han de tenir un benefici i aquest benefici ha d'estar repercutit en aquest cas amb el seu objecte social, en aquest cas per cadascuna d'elles. Els seus gerents indubtablement han de velar des del punt de vista de funcionament de cada una de les empreses. I el que sí que estic segur és que possiblement amb les ideologies que s'haurien de
poder donar des d'en aquest cas el seu consell, que en aquest cas el seu consell el formen en aquest cas polítics o afegits a polítics, haurien de funcionar. I això no és així. Vull dir, hem sigut capaços de carregar-nos gerents simplement per un tema d'ideologia política. No? La veritat és que si tu no ets capaç de creure't que no seràs capaç tu, amb el teu consell d'administració, de marcar aquesta línia, difícilment se te farà l'anar i llavors sí que és cert que prescindeixes del seu gerent. Pel que fa a les empreses, primer que tot hem parlat de la forma, per tant, planificar, gestionar què és el que volem, perquè són 5 empreses les que tenim ara, no sé si en redirem el número o les unificarem. És important saber on anem i per saber on anem hem de traçar una línia. Després el relleu. Bé, que la deia és que quan hi ha algú que marxa d'un tipus d'empresa necessitem algú que supleixi aquesta funció i si no hi és que alguna cosa s'hem deixat pel mig. Cal revisar aquest tipus d'activitat. Per últim, els criteris d'avaluació, criteris de selecció del personal, està claríssim que en el sector públic han de ser transparents i han de ser oberts a una sèrie de pautes i de premisses. Si això no es compleix, tenim un problema també com a ciutat i necessitem que això es faci d'una manera clara i d'una manera correcta. Que tenim uns problemes amb aquesta ciutat és una realitat, però si no som capaços de ficar en aquest cas a les persones que siguin capaços ells de portar a bon terme, doncs indubtablement ja no tenim un, ja tenim dos de problemes. No? Una mica la impressió que m'està donant en aquests mesos de mandat és possiblement que anem en aquest sentit. No som capaços de treure un gerent i de posar un altre perquè possiblement no som capaços d'entendre per què ho hem fet fora, no? O per què els hem fet fora. No? És una ideologia política? Bueno, ni em sembla bé ni em sembla malament, però al final has de tenir un substitut. Les empreses no poden anar sense cap. I no em serveix una situació en la que diguem que si no tenen cap, no passa absolutament res. Si no tenen cap, indubtablement, les empreses, que són de tots, que al final no deixen de ser extensions, torno a repetir, de l'Ajuntament, no podem permetre que no tinguin un cap visible i que no tingui un cap, en aquest cas, en el que marqui la filosofia i que faci aquesta gestió. Ara mateix estem pendents de la fusió, en aquest cas, de la MT i d'aparcaments, que segurament, doncs, un altre cop serà una suma de mobilitat i que d'una altra manera doncs, les coses no segurament no es faran bé, vist lo vist, lo que aportarà ara mateix aquests 8 mesos. Bueno, crec que amb el temps tot dona el seu fruit i es veu a la llum el resultat. No? El que sí que és important és el que dèiem, no? Que cada vegada que nosaltres repensem una activitat, en aquest cas gerencial, com pot ser qualsevol d'aquests tipus d'empresa municipal, cal que es lideri i d'aquesta manera també que es porti a terme tot el que se suposa que s'ha de fer en cada una d'aquestes bandes. No? Una responsabilitat. Una responsabilitat és el que demana el ciutadà de peu. Una responsabilitat en la que si traiem un gerent d'una empresa i aquesta empresa és necessària, s'ha de tenir un altre gerent, s'ha de tenir una previsió. S'ha de ser el més coherent, el més transparent, però a la vegada el més visible. I això, ara, a dia d'avui, en aquest cas, amb la sessió del gerent de l'empresa municipal de mitjans, amb la sessió, en aquest cas, del gerent del patronat, i en aquest cas la dimissió del seu gerent, en aquest cas d'Espimsa, només amb aquest substitut, la veritat és que de moment no ho és.